A Andorra hi ha una manera molt subtil de buidar una garantia sense haver-la de suprimir formalment. Es manté el nom, es preserva l'aparença institucional, s'invoca Europa i, mentrestant, es redissenya el mecanisme perquè l'òrgan continuï existint, sí, però cada cop sigui menys incòmode. Això és el que fa especialment preocupant tot el que envolta la crisi de l'Agència Andorrana de Protecció de Dades. No estem parlant només d'un conflicte intern o d'un xoc de caràcters. Estem parlant de la possibilitat que una autoritat creada per protegir un dret fonamental hagi estat tractada com si fos una oficina subordinada. El punt de partida oficial és prou clar. El 10 de gener del 2024, la Junta de Presidents del Consell General va expressar la seva preocupació per la situació de l'APDA després de la dimissió de 3 inspectores en 2 anys i va anunciar que la Comissió Legislativa d'Interior es reuniria amb Reshma Punjabi i amb les inspectores que havien passat per l'agència per impulsar millores en la gestió. Aquell mateix anunci ja vinculava aquesta crisi interna amb la voluntat de modificar la Llei Qualificada de Protecció de Dades Personals. És a dir, des del primer moment, la intervenció política sobre l'APDA i la futura reforma legal van caminar juntes. Aquí és on comença el problema de veritat. El reglament del Consell General distingeix entre les funcions ordinàries de les comissions legislatives permanents i les comissions d'estudi o d'enquesta. Les primeres poden examinar propostes legislatives, iniciatives no legislatives, informacions o temes que els trameti el síndic general per raó de la matèria. Les segones, en canvi, exigeixen una creació formal per acord, amb debat i votació, definició de l'objecte, normes específiques de funcionament, possible llistat de compareixences, termini de treball i dictamen final publicat i debatut pel Consell General. Aquestes garanties no són un detall tècnic, són el que separa una tasca parlamentària ordinària d'una veritable activitat d'investigació institucional. Per això, jurídicament, la crítica més sòlida no és dir simplement que la comissió era il·legal i prou. La qüestió és més precisa i, de fet, més incòmoda. Oficialment, allò no es va presentar com una comissió d'estudi o d'enquesta de l'article 48, sinó com l'actuació d'una comissió legislativa permanent. Però si materialment aquella comissió va actuar com si estigués investigant responsabilitats, recollint compareixences separades, examinant qüestions internes de gestió i generant conseqüències polítiques i reputacionals, aleshores es podria haver utilitzat una comissió permanent per fer feina pròpia d'una investigació parlamentària, sense sotmetre's a les garanties específiques previstes pel reglament. I aquesta és, precisament, la sospita institucional més greu. La denúncia presentada per Reshma Punjabi davant la Fiscalia va exactament en aquesta direcció. El text sosté que diversos membres de l'APDA van ser convocats per separat en el marc d'una investigació, que no es va aixecar cap acte, que no es va notificar formalment ni l'objecte ni el contingut de les compareixences, que a la mateixa directora se li va comunicar que la comissió havia acordat acceptar la seva demanda de compareixença quan ella no havia demanat comparèixer, i que, a més, els interrogatoris es van centrar en qüestions internes de gestió i no en aspectes estrictament legislatius. La denúncia també afirma que aquella comissió encara no tenia formalment atribuïda en la llei una competència específica en matèria de protecció de dades i que, posteriorment, es van filtrar a la premsa fragments d'informació interna obtinguda en aquell context. Cal dir-ho clarament, tot això són al·legacions contingudes en una denúncia presentada per qui aleshores era la cap de l'APDA. No són, a hores d'ara, fets declarats provats per una sentència, però tampoc són rumors sense forma. Són afirmacions formulades en un escrit formal adreçat al Ministeri Fiscal amb una tesi jurídica molt concreta, que hi va haver una actuació parlamentària materialment investigadora, mancada de garanties suficients i seguida després per reformes legals que n'haurien volgut donar cobertura. I és aquí on la cronologia es torna especialment inquietant. La Llei 12/2024, aprovada el 15 de juliol del 2024 i en vigor des del 8 d'agost, introdueix per primer cop a la LQPD la menció expressa a la Comissió Legislativa competent en matèria de protecció de dades. Manté que la persona cap de l'agència sigui designada pel Consell General amb majoria qualificada en primera votació, però permet que, en segona, n'hi hagi prou amb la majoria absoluta. Atribueix a aquesta comissió un paper central en la validació de candidatures. Incorpora 2 membres d'aquesta mateixa comissió i 2 experts externs designats per ella al Comitè Tècnic de Selecció del Personal Inspector. I preveu també un comitè tècnic d'avaluació, igualment en presència de membres de la comissió, per resoldre expedients disciplinaris.
A més, la llei estableix que la intervenció del Consell General fiscalitza tots els actes, documents i expedients amb incidència sobre les finances de l'agència i que el règim retributiu de la persona cap ha de ser aprovat per la sindicatura. Sobre el paper, tot això es pot presentar com una reordenació institucional. Però la pregunta rellevant és una altra. Reforça realment la independència de la PDA o, al contrari, multiplica les palanques parlamentàries sobre qui hauria d'actuar amb independència completa? El mateix article 52 de l'RGPD exigeix que cada autoritat de control actuï amb independència total, lliure d'influències externes directes o indirectes, que disposi dels recursos humans, tècnics i financers necessaris, que pugui triar el seu propi personal i que qualsevol control financer no n'afecti la independència. La versió modernitzada del Conveni 108+ del Consell d'Europa insisteix igualment que les autoritats de control han d'actuar amb independència completa i imparcialitat, sense cercar ni acceptar instruccions. Vist des d'aquest estàndard europeu, la reforma del 2024 planteja dubtes reals. No perquè tota participació del Parlament sigui il·legítima per definició, sinó perquè la suma de peces és políticament massa densa. Nomenament parlamentari, segona volta per majoria absoluta, participació de consellers en la selecció d'inspectors, participació de consellers en la resolució disciplinària, intervenció financera sobre tots els actes amb incidència pressupostària i aprovació política del règim retributiu de la CAP. Quan una autoritat de control ha de vigilar també actors públics, aquest tipus d'arquitectura no inspira blindatge, sinó dependència. La denúncia de Punjabi sosté, a més, una tesi encara més dura, que la reforma del juliol del 2024 no va servir per corregir una situació irregular, sinó per legalitzar ex post pràctiques que abans no tenien cobertura clara. És a dir, que allò que primer s'hauria fet de manera discutible o extralimitada s'hauria incorporat després al text legal per convertir-ho en nou marc normalitzat. Aquesta és una acusació molt severa i cal tractar-la com el que és, una tesi jurídica d'una denunciant, no una veritat judicialment declarada. Però la seqüència temporal, crisi, compareixences opaques, reforma posterior i noves potestats organitzatives i financeres, fa que aquesta lectura no sigui gens extravagant. Encara més delicat és el tema de la fiscalització. La llei 12/2024 estableix expressament que correspon al Tribunal de Comptes la fiscalització externa de la gestió econòmica, financera i comptable de l'agència, però afegeix que la intervenció del Consell General fiscalitza tots els actes, documents i expedients amb incidència sobre les finances de l'ABDA. Ara bé, la denúncia sosté que aquest règim de fiscalització ja s'estava exercint abans de la reforma del juliol del 2024, quan aquesta cobertura legal encara no existia, i arriba a afirmar que el finançament trimestral de l'agència hauria estat suspès a l'abril del 2024 per una suposada manca de cooperació amb la intervenció. Si aquesta seqüència fos certa en els termes denunciats, la qüestió deixaria de ser una mera discussió sobre governança i passaria a ser un problema seriós de legalitat, seguretat jurídica i possible coacció institucional. De nou, convé ser rigorós. Que això aparegui a la denúncia no vol dir que ja estigui provat, però sí vol dir que el cor del conflicte no és anecdòtic. La mateixa denúncia parla de requeriments continus i desproporcionats, d'exigències d'informació reservada, de falta de protocols de confidencialitat, de filtracions posteriors a la premsa, d'obstacles per contractar assessorament jurídic i de la sensació que la intervenció financera s'hauria convertit en una eina de pressió i bloqueig funcional. Quan una autoritat de control diu que el mecanisme financer no només la controla, sinó que la paralitza, el debat ja no és administratiu. És constitucional en sentit material, perquè afecta la capacitat real d'exercir una funció de garantia. El govern, mentrestant, va optar molt aviat per distanciar-se'n. El mateix 10 de gener del 2024, Xavier Espot va afirmar que l'executiu no intervé de cap manera en el funcionament de l'ABDA i que l'entitat tenia un problema de fons. Formalment la frase és certa. L'ABDA depèn del Consell General, no del govern. Però políticament és massa còmode. En un país petit, amb una majoria institucional compacta i una cultura de poder molt concentrada, dir «això no va amb mi» no resol el problema de fons. Si l'autoritat encarregada de protegir un dret fonamental se sent sotmesa a pressions estructurals, la responsabilitat del sistema no desapareix pel simple fet de repartir-se les competències formals. El desenllaç polític posterior tampoc ajuda a tranquil·litzar ningú. Al setembre del 2025, Reshma Punjabi
Va dimitir denunciant manca d'independència i ingerències polítiques i va afirmar que havia viscut situacions que traspassaven els límits del que és acceptable en un estat de dret. Es pot discutir la seva interpretació, naturalment, però no es pot menystenir el fet que la persona que fa aquesta denúncia és precisament qui dirigia l'autoritat andorrana encarregada de vetllar per la protecció de dades. Quan és la mateixa autoritat de control qui diu que no se sent independent, el problema ja no és només de relat, és de credibilitat institucional. La conclusió incòmoda és aquesta. El cas de l'APDA no revela únicament una crisi interna, sinó una determinada manera d'entendre les institucions a Andorra. Quan una autoritat independent incomoda, el reflex no sembla haver estat blindar-la, dotar-la millor i respectar el seu espai. El reflex ha estat convocar-la, fiscalitzar-la, redissenyar-la i sotmetre-la a un entorn polític encara més dens. Potser tot això s'ha fet sota paraules nobles: millora, estructura, transparència, homogeneïtzació. Però les garanties no es mesuren pels mots, sinó pels mecanismes. I els mecanismes, vistos en conjunt, apunten més a la domesticació del vigilant que no pas a la seva protecció.